Aquesta interacció entre genètica i ambient ens explica pràcticament la causa o els mecanismes pels quals emmalaltim de pràcticament totes les malalties, especialment aquelles malalties que nosaltres considerem que són no transmissibles, no infectocontagioses, malalties cròniques que de sempre hem associat amb l'edat, amb l'envelliment, però que avui explicarem que en realitat es pot envellir d'una forma saludable i si fem les coses prou ben fetes aconseguirem això, viure molts anys i viure molts anys amb salut. No hem de pensar que la nostra genètica ja ens predisposen necessàriament a patir d'una cosa o una altra, sinó que nosaltres hi tenim molt a fer. I tenim tant a fer que al final qualsevol malaltia no és una qüestió d'atzar, és una qüestió que combina el nostre risc personal, individual i allò que fem al dia a dia. Gràcies per acompanyar-nos a la conferència Viure més i millor amb estils de vida saludables que hem organitzat des de Fundació Crèdit Andorra. Podem viure més i millor? La conferència d'avui té per objectiu. Us convido a escoltar la conferència d'avui. Sabeu que les dones normalment viviu més que els homes, de mig. Cadascú mirem només la part que ens toca i hem perdut de vista el poder que té el nostre cos per d'alguna manera mantenir l'equilibri. Gràcies a la tecnologia, gràcies a la ciència, a la implantació, per exemple, d'elements biònics, utilitzar l'oxigen per a d'alguna manera cremar el combustible. Una senyora francesa que va morir 122 anys. Si busqueu per internet, que al Google ara es troba tot,